Les aules d'aquest centre d'estudis de Cardedeu quedaran totalment buides durant les festes de Nadal. En els més de dos anys de funcionament del centre, la Marta Real, la seva directora, sempre ha optat per tancar durant aquest període de l'any. Primer que cada any el calendari varia, i potser aquest any tenim quatre dies seguits que no són festius, però l'any passat en vam tenir dos. Llavors, eh, realment no em val la pena venir cada dia, que potser venen molt pocs, eh, altres dies que has de tancar per obligació i aquest desajust d'horari doncs me'l prefereixo evitar i així tots descansem, tots desconnectem una mica i tornem amb, amb les piles ben plenes. No? Al centre s'hi fa reforç acadèmic des de primària fins a batxillerat i també s'hi fan preparacions de selectivitat i d'accessos a la universitat. L'activitat a l'aula es reactivarà el proper 11 de gener.